Les nevades i pluges que es van produir la setmana passada a la Conca de l'Ebre han obligat els pantans de Mequinensa, Riba-roja d'Ebre i Flix a alliberar aigua, un fet que ha provocat una crescuda del riu Ebre al seu pas per Ascó i Tortosa. A la capital del Baix Ebre, aquest dilluns es va duplicar el cabal, ascendint dels 329 als 645 metres cúbics per segon, i a la Ribera d'Ebre es va passar de 430 a 767 metres cúbics. Es preveu que el cabal segueixi augmentant i s'estima que el proper 2 de febrer s'arribi fins als 668 metres cúbics per segon.